El curs de Psicologia i Literatura, la plenitud, és un intent que reeixirem d'estudiar dues de les grans teories psicològiques del segle XX, el de Sigmund Freud i el de Carl Gustav Jung, per entendre exactament què són les seves teories generals i particulars i en què incideixen en la nostra cultura i la nostra societat. Per després aplicar aquestes teories a dues obres literàries per veure que els dos autors estaven profundament influïts per la psicologia. Per tant, hi haurà una part del curs que és la teoria, explicar la teoria general de Sigmund Freud, la teoria general de Carl Gustav Jung i després aplicar les teories dels dos grans psicòlegs del segle XX a dues obres absolutament divertides i fonamentals de la nostra literatura. Un és La mort a Venècia del 1912 de Thomas Mann, que aplicarem les teories freudianes a entendre millor l'obra, i després el que farem és estudiar per aplicar les teories junguianes al banquer anarquista de 1922 de Fernando Pessoa. Aquest curs està obert a tothom, des de persones que en saben de psicologia com persones que no, des de persones que escriuen a persones que no. Això com es farà? Una part teòrica i una part pràctica, que és llegir i comentant les dues obres. I jo, la veritat, si no ho sapigués, jo m'apuntaria al curs per saber-ho. Així que us espero en aquest magnífic curs que farem.